Què és el Fòrum Impulsa? Impulsa és un espai per convertir milers de joves inquiets en creadors de progrés. Qui? Impulsa uneix professionals amb experiència amb joves inquiets. Amb l'objectiu de connectar el talent ja establert amb el talent emergent i projectar el resultat a tota la societat. Com? Impulsa s'estructura al voltant d'un innovador format neuronal en xarxa en el qual ponents i assistents interaccionen. De manera que s'estableixin lligams que puguin desembocar en nous projectes. Tots els que hem vingut a Impulsa hem vingut perquè volem canviar el món. La Fundació Príncep de Girona ens convoca avui per celebrar el Fòrum Impulsa amb més il·lusió i més ambició encara que en edicions anteriors, perquè estem convençuts que així ajudem els nostres joves. Fes realitat els teus somnis. Durant tota la jornada, els joves participen en tallers, escolten a experts i posen en connexió les seves inquietuds. La idea de que cualquier de nosotros somos emprendedores. I don't really have the solution, but at least we have tried to do one of the solutions, because you need all of you to help. Impulsa aglutina experiències de tots els àmbits: artístic, cultural, científic, tecnològic, social i empresarial. Que sabes que estás haciendo lo que realmente quieres hacer. Llega a todos los emprendedores cuando pasa algo. Activitats paral·leles. Durant els mesos previs a la celebració del Fòrum Impulsa i també durant la mateixa jornada, s'organitzen activitats paral·leles. Tallers, conferències, accions, programes de formació... Estan adreçades a fomentar la iniciativa emprenedora i la creativitat en joves de diferents edats en una gran varietat de disciplines. Cuanto más recuerdas, más fácil es aprender. This is our campaign Stop Talking, Start Planting. La generació Impulsa transformarà el món. Gràcies als somnis de milers de joves fets realitat. The thing that was most exciting for me coming here was a chance to really talk to aspirational entrepreneurs, entrepreneurship, which is something that's very different all across Europe today than I think it is in the United States. Please don't give up on being clever. Colaborar, ayudarse uno a otros. De que quan tu tens un somni que tu creus de cor, es cuestión de no tirar la tovallola mai. Hay que cambiar la forma de pensar. El mundo ha cambiado, hay que ser abierto, hay que buscar fuera soluciones a nuestras necesidades. L'emprenedor sempre necessita seguir el seu instint, escoltar-se, necesita un suport de la societat. Es reconfortante ver cómo también esta joven fundación cree en nosotros, en nuestra imaginación, en nuestra ilusión y en nuestra inspiración. Aquest reconeixement el troben a Impulsa, un procés iniciat l'any 2010 per la Fundació Príncep de Girona. Y todos vosotros ya sois parte también de Impulsa. Impulsa és el lloc i el moment en què els joves perden la por d'emprendre. Fòrum Impulsa, Fundació Príncep de Girona.